desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. Quants cops hem sentit que aprendre un idioma és difícil, requereix sacrifici o disciplina? Oblideu-vos d'aquestes creences. Aprendre una llengua és adquirir nous coneixements i habilitats, obrir-se portes, créixer i realitzar-se personalment. Tot seguit us demostrem parlant d'uns quants tòpics i prejudicis que molts hem tingut sobre estudiar idiomes. M'agradaria molt aprendre llengües, però no tinc mai temps. És cert que a vegades anem molt atrafegats, però en realitat, amb tan sols 10 minuts al dia, sovint pots progressar molt. Pots adaptar l'aprenentatge al teu ritme de vida i combinar-lo amb activitats quotidianes, com anar en metro. D'acord, però és que, a més, aprendre llengües no és el meu fort. Sabies que, com més experiència tinguis aprenent llengües, més fàcil et resultarà? Per tant, el primer pas és posar-t'hi. El que marca la diferència, més que unes suposades habilitats innates, és la voluntat, la motivació i l'esforç. Sí, però també crec que aprendre llengües no fa falta, perquè amb l'anglès ja vas a tot arreu. Quina idea tan poc encertada! Les llengües són molt més que una eina de comunicació. Són el vehicle cultural per excel·lència, tot un món per descobrir. Aprendre idiomes serveix per arribar al cor de la gent, integrar-se i conèixer de debò altres cultures. D'acord, m'has convençut. M'hi posaré. Suposo que per aprendre una llengua he de treballar sobretot la gramàtica. Moltes persones tenen aquesta idea, però no és ben bé així. La gramàtica és important, però també ho és aprendre vocabulari, treballar l'expressió oral, que és la capacitat de parlar, l'expressió escrita, escriure textos, la comprensió oral, entendre el que ens estan dient, i la comprensió escrita, llegir. T'has d'organitzar per desenvolupar aquestes 6 àrees alhora. Recorda-les bé. Així doncs, et deixaràs influir pels tòpics? Què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta. Els hem elaborat des de la Universitat de Barcelona.